doncs al Camp del Solsona va haver un xoc i el xafà vaig apoyar malament i em vaig fer un esguins de segon grau i em van enguixar i bueno, ara em van treure la setmana passada i espero tornar la setmana que ve contra el Pons, a poc a poc. Sí, perquè sempre fa il·lusió jugar aquests partits i més avui deixem Setmana Santa, que el camp estarà segurament superple i no sé, és una llàstima, però bueno, prefereixo cuidar la lesió i tornar el més aviat possible a ajudar l'equip. Important perquè ens fiquem a 6 i llavors els altres no sumen. I la setmana que venem a Pons, camp difícil, llavors tenim un marge si guanyem avui. Però llavors vindran dos partits seguits a casa, que seria clau puntuar els dos partits aquells. I perquè tenim que anar a visitar l'Angularia i el camp del Vallfogona, que són els perseguidors que tenim. 3-1 contra el Vallfogona i 2-2 contra l'Angularia. L'Angularia vam empatar que anem 2-0. Perdent i vam aconseguir empatar. Són partits que pot passar de tot perquè són derbis i juguen amb el 200%. Pot passar qualsevol cosa, però espero guanyar. Espero que guanyi l'equip. Després de tota la feina feta, seria una putada no aconseguir pujar com a primers, perquè ens hem currat molt aquest any i hem d'estar a segona catalana. El primer mereix estar a segona catalana un altre cop. Pues sí, preferiria quedar-me a casa i no vindre aquí perquè em vull vestir de curt, és el meu, saps?
ieri bueno, ha sigut un partit bastant disputat i va bé, nosaltres anàvem a la victòria perquè avui ha sigut un partit super, diguéssim, un derbi, sempre és el 100% i bueno, ells també van a tope i vull dir, és un gran derbi ha sigut i bueno, sort que ens hem sortit amb la victòria, vull dir. Sí, bueno, és l'últim minut que defensivament no hem estat molt atents, jo crec que bueno, però bueno, al final, a la segona part, hem tret el que s'havia de fer i bueno, al final pues, mira, hem tret els tres punts, que és el més important. Sí, bueno, és el que és, quan anem primers, és així. Ens esperen a tots els camps i mira, pues, ara ens queden sis finals i esperem bueno, treure els punts màxims possibles i anar pas a pas. Ens tenen moltes ganes, però bueno, nosaltres estem amb una bona dinàmica i, bueno, i ara pues, a seguir així. A guanyar i a lluitar. Sí, aquí els derbis del Pallars són, sobretot contra el Pobla, són uns bons derbis, macos de veure i esportivament ara aquests dos anys val molt la pena vindre'ls a veure perquè hi ha bon espectacle i bueno, crec que és un bon espectacle pel públic i ja està. Bueno, jo primer de tot és felicitar el Club de Futbol Tremp per la posició on està i on per mi són dignes per pujar de categoria. Dit això, llavors, evidentment, jo estic d'acord amb tu. La primera part ha sigut una primera part que jo crec que, ells ens han dominat, els primers 20-25 minuts. Després nosaltres hem agafat una altra vegada el fil del joc. Per sort, hem empatat. I on podíem haver fet un altre gol més durant la primera part. Després, la segona part, evidentment, jo crec que la segona part ha sigut totalment nostra. Ells pràcticament han arribat una vegada, al minut 45, i ens han empatat, i bueno, al fin i al cap tampoc no se li ha donat molts toms a les coses, sinó pensar en el pròxim partit i analitzar una mica que al minut 45 o al minut 90 no ens poden fer un gol d'aquesta manera amb un desplaçament des del mig del camp, quan amb una falta tècnica era el més fàcil. I parem el joc i... Però bueno, content, estic molt content dels jugadors perquè jo crec que han donat la cara contra un gran rival, que és el Tremp, i on per mi és el favorit per pujar de categoria i satisfet, en tots els sentits. Exactament, el primer partit va ser allà a casa nostra i bueno, d'alguna manera vam trencar la ratxa positiva del Tremp, del líder, i bueno, doncs... Com sigui el primer equip i bueno, pues, en part content també per la rivalitat que hi ha també és un derbi pallarès i on destacaria també més que res la gran deportivitat que ha vingut al partit i tant dins del terreny de joc com a fora i en tota la segona festa pallaresa i et repeteixo, felicitar el Tremp, els jugadors, a la junta directiva per la feina que estan fent i bueno, i a veure si tenen d'aquí a final de temporada la sort de anar sumant per poder assolir el seu ascens. Sí, nosaltres, per ser el primer any, on hi ha hagut moltes novetats amb el club de futbol del Pobla, i on, bueno, doncs, intentarem el nostre objectiu, era que ara ho farem possible, ho estem aconseguint, i bueno, ara últimament hem tingut un parell de partits dolents que no hem puntuat, i això ens ha fet baixar algun lloc, però bueno, al fin i al cap també els altres equips també hi són, anirem d'aquí a final de temporada fins a buscar el màxim que puguem. Sabem que podem ser, entre cometes, els jutges de la Lliga, perquè ens venen l'Angulària, diumenge que ve, per cert, i el Vallfogona. Llavors, pues, bueno, d'alguna manera també podem ser jutges d'aquesta Lliga. Aquí hi ha molts factors que s'han ajuntat. S'ha ajuntat que nosaltres som líders de tota la temporada, és un derbi, amb el qual el sol fet de la paraula derbi aquí no respecta res. Vull dir que ells han baixat aquí a guanyar, han fet el seu partit, crec que han fet un partit molt seriós. L'avantatge, per exemple, el dia del Rialb, que també era un altre derbi, és que ells han baixat a jugar a futbol. No hi ha hagut moltes ocasions per als dos equips, però bueno, al final és el que hem fet durant tot l'any, és el que hem continuat fent durant tot l'any, que és treballar els 90 minuts. Sabem que els resultats es poden donar en qualsevol moment del partit i així s'ha tornat a donar avui i tres puntets que ens reforcen de cara al lideratge. Està molt clar que jo ja fa dies que ho sé i ho hem parlat amb la plantilla,
Les lligues no es poden guanyar tan fàcilment. Els equips, per molt bé que vagin durant la temporada, per molts punts que vagin durant la temporada, sempre hi ha els alts i baixos. Nosaltres, per desgràcia, l'hem agafat ara, que hem empatat 4 partits quasi bé seguits. Però bueno, és el que diem sempre, hem d'anar a jugar al camp del segon, al camp del tercer, però també ens han de guanyar. I el que hem que tindre clar és que nosaltres volem lluitar a falta de 6 jornades pel campionat de Lliga i anirem a totes, això ho tenim claríssim. Bueno, és que la climatologia influeix molt, nosaltres vam parlar amb el poble i ens vam ficar d'acord de seguida de jugar un dia com avui, aquí hi ha molta gent, i la veritat, el futbol regional, si no fem aquestes coses, està advocat a perdre. I avui pues, hi havia un ambient bestial. Ojalà cada diumenge poguéssim tindre aquest ambient.